Avui al programa ens endinsem en una de les tradicions més espectaculars de la cultura popular catalana, el món dels diables i els correfocs. Ens acompanyen els banyuts del Casal de Llavaneres, en Víctor Chueco, cap de colla, i la Noelia Borrajo, membre de la colla dels diables, dels banyuts del Casal de Llavaneres. Bon dia a tots dos. Bon dia. Víctor repeteix, ara fa uns dies tinc constància de que va venir, avui repeteix, avui parlarem exactament només dels banyuts, entendrem qui són, què fan, tota la seva història i també el seu dia a dia, perquè no és només el dia que sortiu al carrer, sinó tota la preparació que hi ha al darrere. Començarem exactament preguntant una miqueta d'història, que crec que en Víctor ens ho contestarà, com i per què neixen els banyuts del Casal de Llavaneres, i crec que al principi no es deien així. El 2000 va aparèixer una colla, Sant Andreu de Llavaneres. El seu nom era la Satànica de Llavaneres. Es va fundar, suposo, doncs, per introduir una miqueta aquesta tradició cultural, perquè realment, o sigui, Catalunya i el foc estan plenament relacionats. Llavors, el 2000 neix la colla Satànica de Llavaneres i el 2001 va desaparèixer. Llavors, el 2002, doncs, un grup de persones van voler revifar la colla i van sorgir doncs, els banyuts del Casal i doncs, fins ara hem continuat amb el mateix nom i amb el mateix logotip, que abans també era diferent. I si fem números, també perquè m'ho has dit tu abans, l'any que ve feu 25 anys i també en parlarem de què teniu pensat per celebrar aquests primers 25 anys. El nom de Banyuts, el saps el per què? Per què es va escollir aquest nom? Bueno, entenc que el 2002 doncs, va ser segons el nostre logo, té una lluna i se li marquen molt les dues banyes, llavors entenc que està una miqueta relacionat i les persones doncs, que van fundar la colla suposo que van triar aquest nom perquè era el que més els hi va cridar l'atenció. Ara us faré una pregunta personal, començo per la Noelia, que encara no ha parlat i té moltes ganes de parlar. En el teu cas, com i per què vas entrar-hi en aquesta colla? No sé com també vas sentir a parlar-ne, però com i per què vas entrar-hi? Jo vaig anar-hi a Llavaneres a viure i llavors, vaig saber de l'existència d'aquesta colla, jo volia ser diable i arrel d'altres pares de l'escola ens van fer arribar que hi havia la colla i em vaig posar en contacte amb ells per festa major i vaig fer la prova i vaig entrar, ara farà 4 anys i molt contenta de continuar i formar part. 4 anyets, no sé si ets de les més noves o hi ha gent encara més nova? Ja potser... Més o menys. Ha entrat gent després. En el teu cas, Víctor, quan fa que hi vas entrar i per què? Jo fa 18 anys que estic ja a la colla Diables. Principalment vaig entrar perquè el que és l'actual president del Casal, en David, era l'actual cap de colla i va agafar la colla el 2008 i doncs som amics des de la infància i em va dir, ostres, estic fent això, busco gent que li pugui agradar i mira, em va acabar embolicant i doncs ja són 18 anys que estic allà. Com ha evolucionat una miqueta des d'aquests 18 anys enrere fins a dia d'avui? Hi ha hagut un creixement de la colla, no sé si en nombre ha crescut, però en la forma de fer ha anat evolucionant? Sí, el que ve siguent l'acte principal que tenim nosaltres, que és el correfoc de Festa Major de la Minerva, doncs sí que hi ha hagut una evolució molt clara. Fa 10 o 12 anys, per exemple, el recorregut que fèiem al poble era totalment diferent, era totalment al revés, començàvem al cap i acabàvem al casal, i ara doncs fem el final de festa, al final a la plaça, que és el que considerem que a la gent més li agrada, més espera, i és un dels actes de festa major que més gent mou. I la veritat que estem molt orgullosos de la feina que estem fent i de tot l'esforç que al final veiem aquesta recompensa amb el gaudir de la gent, que al final nosaltres és el que busquem. La gent segurament aquell dia és el dia que veu la feina feta, però en quants de mesos o quants dies, setmanes, no sé, amb quanta antelació es prepara un correfoc i quins són els passos a seguir per aquesta preparació? No sé com es fa. El preparar en si, un cop acaba l'acte, un cop acabem la festa major, doncs ja comencem a fer una valoració de això ens ha funcionat, això no ens ha funcionat, això ens ha agradat. També ens movem una miqueta segons el que ens comenten amics, parelles o gent del poble que ens diu, ostres, doncs que maco això, hem trobat a faltar l'altre. Per exemple, aquest any no vam poder fer el castell de focs final darrere l'Ajuntament perquè estem a escassos 60 metres del bosc i per una miqueta també de respecte
cap a la feina dels bombers i de tot el merder que hi ha hagut aquí, tant com a nivell de país, doncs creiem que potser era innecessari fer-ho. I la gent ens va dir, ostres, ens va faltar una miqueta, però clar, això són coses que nosaltres no podem controlar. Ens agradaria, ho teníem preparat, però a última hora doncs són canvis que acaben passant. I que són per seguretat i que és el que toca. Correcte. Dins d'una colla no només hi ha un sol rol, hi ha diferents rols i cadascú té la seva tasca. Noelia, com s'organitza? Això, quants rols teniu principalment? No sé si algú és més encarregat de la pirotècnia, l'altre de la part musical. Com s'organitzen? Quants rols hi ha? Bueno, al final sempre fem petites reunions on des del cap de colla es distribueixen aquests rols i cadascú, o sigui, ens dona molta llibertat on nosaltres mateixos ens sentim més a gust i llavors adaptem aquests a les necessitats de la colla i de les tasques que s'han de fer. Parlarem també del paper que tenen els més petits dins d'una colla, perquè també tenen el seu rol i tenen la seva funció, suposo que també d'aprendre a poc com es fa, perquè més endavant seran ells els futurs caps de colla i la futura gent que guiarà la colla. Però parlem primer de la part del foc. És una part imprescindible, la pirotècnia és una part essencial de l'espectacle. Com s'aprèn a manipular-la amb seguretat? Feu cursos abans? Dins de la colla hi ha algú que us ensenya? Com es porta tot el tema del foc? Bueno, al final és el que... O sigui, sí que es fan cursos de preparació perquè si no, indiscutiblement, o sigui, és superimportant i això ho tenim molt present, però clar, està clar que per manipular la pirotècnia i tot això, sense dubte els que porten més temps són els que ens fan el relleu, els que hem entrat més tard i llavors ens ensenyen. Són el que us expliquen. Per la gent que hi entra algun cop a dins, els més valents que hi entren, o per vosaltres que hi sou allà, què sent dins d'un correfoc? Què és el que més us agrada? El bullici de la gent, l'olor que fa, les llums, què és el que més gaudiu? Cadascun individualment. Començo per tu, Víctor. Ostres, doncs, aquella olor quan comença a notar-se la pólvora, la cara sobretot jo em fixo amb les criatures, amb els més petits, que els veus allà que estan gaudint, a l'hora que estan patint també, que els veus amb les cares de nerviosisme, una miqueta amb la il·lusió de la gent. Que hi ha molta gent que li fa molta por, però hi ha molta gent també que li veus la cara i que té aquella llum als ulls que dius, ostres, això és una tradició que passa de pares a fills i que veus doncs, que la veritat que la gent ho gaudeix. I no sé si en algun moment, no sé si a Llavaneres o algun cop si heu anat a altres pobles, inclús la gent catalana o la gent del país està més acostumada, però us heu trobat gent de fora, turistes, que no entenen què està passant allà? Sí, ens els hem trobat i moltes vegades te'ls trobes que clar, també a vegades els enganxes que estan passant pel carrer o que se'n van a la platja o qualsevol cosa i que no van adequats a nivell d'indumentària. I aquí depèn ja de cada persona doncs, si tens ganes de buscar-los una mica o els deixes tranquils. Però bueno, això ja és a nivell individual de cadascú. Noelia, en el teu cas, què és el que més gaudeixes? Un cop comença el correfoc, ets dins, què és el que més t'agrada? Bueno, sobretot és l'adrenalina aquesta que se sent i l'emoció que se sent quan surts, no? Quan s'encenen les carretilles, però abans de tot això són els moments previs, abans de començar, aquests minuts que estàs amb tensió, amb el nerviosisme aquest de començar i que tothom està pendent i està seriós i està... Penso que això és el més bonic, no? Clar, perquè després de tants correfocs que porteu, Víctor encara més, però tu també en portes uns quants, encara hi ha nervis abans de començar cada un? Depèn. Per exemple, sobretot els nervis a nivell personal són quan estem a casa. Quan organitzem el de casa, al final, tot l'espectacle que muntem després a la plaça són coses que fem nosaltres manualment, que ens estem, doncs, potser des del març començant a preparar a nivell de material, però el disseny i tot ja ve des de... Doncs, ja es comença a preparar el de l'any vinent, i més si fem el 25è aniversari. Llavors, les setmanes prèvies al correfoc de Festa Major de la Minerva doncs, són setmanes de nerviosisme, que tot quedi ben quadrat, que tothom estigui atent, que tothom sàpiga quin és el seu rol i què ha de fer tant durant el recorregut com en el final, i són doncs, dies intensos, i més per nosaltres que bueno, estem a la Colla Diables, però també fem altres actes, també, bueno, els gegants i tot, i tenim molta feina durant la Festa Major, la veritat. Són jornades molt maques i que segurament gaudiu molt i que també potser gaudiu molt
quan ho podeu gaudir amb altres colles d'altres pobles. No sé quina és la relació amb les colles del voltant o a nivell del país en si. Potser teniu una colla germana que és lluny del Maresme. No sé quina és la relació amb les altres colles i la importància d'ajudar-vos entre vosaltres, d'anar a visitar altres pobles i de fer comunitat. Home, això penso que és superimportant. O sigui, fa germanor i fer intercanvis, o sigui, és molt important perquè a part també, o sigui, agafes moltes idees noves d'altres pobles i al final és això, és cultura, és tradició i és compartir amb els altres. És una tradició que ja té molts anys. Sempre es pot avançar, sempre es pot millorar. Hi ha novetats? Aneu posant novetats? Què hi poseu? Bueno, sempre, com ha dit la Noèlia, quan visites altres pobles, doncs a vegades veus alguna cosa que potser no és en si una novetat, però és una cosa que tu en el teu poble no has fet, llavors dius, ostres, doncs això ho podem incorporar o podríem canviar això i dissenyar-ho, perquè al final, clar, sí que intentem fer el màxim nombre de coses possibles, però dins del nostre espai i de les nostres possibilitats. Parlem de la pirotècnia en si. No sé si calculeu quants quilos de pirotècnia feu servir, quanta diferent feu servir, cada any l'aneu canviant, com s'organitza, qui escull quina es farà servir o és més o menys sempre la mateixa? Bueno, sempre pirotècnia cremem la pólvora, doncs sempre no arribem als 50 quilos, però a prop estem, i al final doncs, sí que ens agrada mantenir una estructura doncs, segons l'any anterior, doncs, el que hem cremat, què m'ha agradat o què no m'ha agradat i quines coses podem canviar. Llavors, en aquest cas sí que m'encarrego una miqueta més jo, sempre demano consell als meus companys i companyes de la colla, sobretot, però m'agrada doncs, veure una miqueta què podem canviar per millorar o, si més no, perquè no sigui sempre el mateix. Sí que entenc que la gent no se'n recordarà com ha anat l'any passat, però també donar una miqueta de canvis de colors o d'efectes i de preparar doncs, un espectacle una miqueta que sigui innovador cada any. Anem a fer un exercici radiofònic que a vegades és difícil, que és intentar que la gent s'imagini alguna cosa. En aquest cas, els banyuts. Si ara algú va a una trobada de diables i veu diferents colles, com diferencia els banyuts del Casal de Llavaneres? Com us veieu visualment? Quina roba porteu? Què porteu en els correfocs? Com es pot diferenciar? Bueno, el principal és quan no estem vestits, és amb la nostra samarreta que vam fer l'any passat, després de la insistència d'algunes membres de la colla. I aquesta és la roba que portem quan no portem el tratge a sobre, perquè recordem que a la majoria dels actes són a l'estiu i que són tratges molt calorosos que pesen vora els 15 quilos i que no fa falta tampoc portar-ho cada dia. I no sé si hi ha alguna figura, algun efecte de foc que sigui característic dels banyuts? En vam tenir una anys enrere, però era una figura molt pesada, era una figura que tenia alguns errors estructurals i quan estaves a dins et cremaves, i vam decidir per la seguretat dels membres de la colla deixar-la apartada, i si algun any per part de l'Ajuntament hi ha aquesta incentivació de crear una figura, per nosaltres fantàstic. Doncs aquí queda dit, a veure si agafen algú. A veure si ens escolten. Exacte. Parlem dels més petits, perquè segurament són una part fonamental en el present i també en el futur de la colla. Quin rol adopten, quina importància se li dona als més petits? Després parlarem del relleu i de si en falten més o no, però quin paper tenen dins la colla? O sigui, de moment venen allà, ens veuen com fem les feines, com fem les tasques, ens ajuden en el que bonament poden i sempre estan molt presents, dintre dels actes també. I també se'ls permet fer alguna cosa de petita pirotècnia, els més grans, els petits, dic, dins dels petits, els més grans comencen a tocar una mica de pirotècnia, has de ser major per tocar-la, com funciona? A nivell intern, a vegades això tenim pirotècnia infantil i que a vegades això que estàs un dia muntant i veus que tenen la necessitat, no tenen les ganes de, ostres, això m'agradaria, i a vegades ens ho externalitzen i ens ho diuen. I dius, ostres, doncs agafem 3 o 4, ens anem al pati del casal i allà que cremin lliurement i són molt feliços quan ho fan. Sí que és veritat que no tenim una colla infantil com a tal, perquè anys enrere havíem tingut, però va ser una cosa que no va funcionar, i estem buscant la manera una miqueta d'introduir una miqueta les criatures de la colla que estiguin més involucrades amb el foc.
I d'aquí anar a parlar d'aquest tema, el relleu generacional. La majoria d'associacions, de colles, els hi falta una miqueta d'empenta, els hi falta més gent. Què busqueu vosaltres? Busqueu gent de totes les edats? Busqueu jovent? Busqueu més petits? Que us és indiferent? Busqueu gent? Bueno, en principi si poden ser jovent, perquè nens petits n'hi hauran sempre, però clar, necessitem que siguin d'una edat que puguin més o menys manipular les forques i que puguin entrar als correfocs i que no hi hagi perill. Perquè és una tradició molt arrelada al nostre país. No sé si quan parleu amb altres colles veieu també que falta gent. Hi ha altres colles que tenen la sort de tenir més gent per la tradició del poble, pel que sigui. Com veieu l'estat de salut de les colles de diables? És complicat, la veritat. O sigui, hi ha moltes colles que sí que són colles molt arrelades al poble o molt tradicionals, o que, per exemple, en el correfoc del seu poble allà reuneixen diables de tota la vida. En el nostre cas, no, nosaltres som els mateixos sempre, els mateixos que surten a fora són els mateixos que després cremen a casa, i també és una miqueta donar-li el valor a les persones que hi som sempre, no només les que volen lluir-se per festa major, sinó els que estem treballant durant tot l'any. I la veritat que sí que, home, sempre tenir més gent és necessari, i com deia la Noelia, jovent, perquè al cap i a la fi els que estem una miqueta al davant de tot també ens agradaria fer un relleu, tenir algú que diguis, ostres, aquesta persona d'aquí 2, 3, 4 anys podrà fer tot el que faig jo i sense cap mena de remordiment ni problemes. Si algú ara mateix està escoltant i potser ell o ella o amb el seu grup d'amics, amigues tenen ganes de provar-ho, com ho han de fer? No sé amb qui s'han de posar en contacte, com s'ha de fer aquest pas? Bueno, ho poden fer a través de les xarxes, o a través de les xarxes amb l'Instagram dels Banyuts, o a l'Instagram mateix del Casal, que també al final recordem que nosaltres, els Banyuts, som una secció del Casal de Llavaneres, on també tenim els gegants, tenim secció esportiva i d'altres, o contactant allà o anant directament a l'entitat i que allà se l'informarà o que es posin en contacte amb el correu. Bueno, o sigui, nosaltres estem oberts a que vingui qualsevol persona que vulgui i que se senti a gust com a casa, que al final és el que busquem. Perfecte. Parlem de la part social i de la part de fer poble, de fer comunitat. Què creieu que porta una entitat com els Banyuts a la vida de Llavaneres, més enllà dels mateixos correfocs? No sé si mantenir viva aquesta cultura tradicional, no sé quina part social creieu que feu. Home, està clar que compartir i és superimportant perquè fa germanor i fa poble. En moments molt puntuals i per festa major reuneixes a gran part de la gent del poble i de la gent de fora del poble, perquè nosaltres a la nostra colla tenim gent que vivim a Llavaneres i gent que no viuen allà i forma part. Llavors donar aquesta importància i aquest valor i aquest reconeixement també al mateix poble dintre del que són els diables, i tenir correfoc és molt maco. I el poble en si el veieu volcat no només amb els diables, sinó una miqueta amb la tradició popular? Falta una miqueta més d'empenta? Considero que al poble li agrada. Al poble li agrada veure els gegants pel carrer, al poble li agrada venir a veure l'espectacle final del correfoc, perquè és el que comento, hem comentat abans, que al final del correfoc de la plaça nosaltres el fem, intentem millorar-lo sempre i que sigui cada vegada més espectacular, però perquè veiem que a la gent del poble li agrada. Quan nosaltres acabem el recorregut i intentem entrar a la plaça, cada any ens costa més, i això és que la gent li està agradant, la gent vol venir a gaudir de l'espectacle, i ja que veiem que la gent vol, nosaltres intentem que cada vegada sigui millor i que cada vegada vulgui venir més gent a veure el que fem. Doncs animem que no només es quedin en aquell dia o aquells dies que sortiu, sinó que intentin esbrinar una miqueta qui sou, què feu, que entrin a la colla, ni que sigui a provar-ho, a veure si els agrada. Acabarem parlant de futur. Com dèiem, l'any que ve feu 25 anys dels Banyuts del Casal de Llavaneres. Teniu ja alguna cosa pensada? Fa mesos que ho penseu, encara esteu pensant? Fareu alguna cosa especial? Bueno, hi ha una cosa que es farà segur, que és durant el correfoc de festa major. Nosaltres sempre, quan és el nostre aniversari, hi ha una colla que són les nostres madrines, les Bruixes del Nord de Sabadell, i que ja vam contactar amb elles i que ens faria molta il·lusió que vinguessin. No ho tenim tancat del tot, però sí que és una cosa que sempre quan és el nostre aniversari tenir les bruixes a casa és un plaer,
igual que els nostres companys de Cerdanyola, de Mataró, que també fa doncs, més d'11 anys que cremem junts i que doncs, sempre és, la veritat, un plaer tenir-los a casa, com qualsevol altra colla que hem coincidit durant al llarg dels anys, que ens donen doncs, aquest valor afegit i aquesta videta també, aquest bon rotllo, aquesta afinitat que tenim entre colles, doncs és el que al final doncs, acaba donant el valor de la cultura. Estarem pendents, tot el que feu. Per acabar, també, parlant de futur, si ara posem la mirada 5-10 anys endavant, com us agradaria que seguís sent la colla? Com us agradaria que sigui la colla d'aquí 5-10 anys? Què us imagineu? Podem aquí somiar i demanar el que vulgueu, però com voleu que sigui? Doncs, mínim, com estem ara, això ja seria un gran pas. I a partir d'aquí, si ve més gent, serà molt benvinguda. Si podem crear més coses per Festa Major a la plaça, que tinguem nous projectes i nous intercanvis i amb molts més companys, estaríem superagraïts. Perfecte. No sé si hem deixat... Exacte. Com a mínim està com està ara, i si pot ser més gent, encara millor, i que sigui ja una cosa que quedi per sempre a la cultura del poble. No sé si ha quedat alguna coseta més a comentar que ens haguem deixat. No sé si properament teniu alguna cosa pensada, alguna sortida. Què teniu en els vostres plans de futur? Bueno, ara el següent sortida, ara tenim el dissabte, el dia 28 anem a la població de Dosrius, si el pla Alfa ens ho permet, que està la cosa una mica complicada, i després l'11 de setembre visitem aquí la casa dels nostres companys de Caldetes, el seu espectacular correfoc, doncs amb moltes ganes també d'anar a cremar Caldetes i de que ens ensenyi una miqueta què tenen preparat per nosaltres i per totes les colles que els acompanyarem. Doncs ja ho sabeu, la gent que ens escolta, teniu aquestes 2 dates d'ara en endavant per poder anar-los a veure, conèixer-los, parlar amb ells, i si us interessa també entrar-hi o almenys provar-ho, i si no, abans hem comentat les formes que teniu de parlar amb ells i de fer-vos visibles. Si algú té ganes, agafeu els vostres amics, amigues i animeu-vos, ni que sigui, com diem sempre, a provar-ho. Doncs Víctor, Noelia, moltes gràcies per l'entrevista, gràcies per la feina que feu, mantenir viva aquesta tradició, esperem que per molts anys. Així que moltes gràcies. Moltes gràcies. tresvilesmedia.cat. La veu i la imatge de les 3 viles. Sant Vicenç de Montalt, Sant Andreu de Llavaneres, Caldes d'Estrac. El so de la costa del Maresme. 3 Viles Mèdia Ràdio. 3 Viles Mèdia.